Avui coneixerem a Iris Rivera, la suecana que ha protagonitzat un documental titulat Esclats de llum, que està dirigit pel director valencià Nacho Ruiz Pérez. Volem que ella ens conte com ha viscut aquesta experiència. Hola Iris, benvinguda. Hola. Em diuen Iris Rivera, tinc 19 anys, un grup de rock espanyol, un pare que també és el meu jefe, una amiga que en el seu moment va ser la meva nòvia i una LP a un cotxe de segona mà. Avui brilla el sol i no es pot sortir. Iris Rivera, de 19 anys, treballa al bar amb el seu pare, toca la bateria en un grup de música rock i té un somni, ser artista fallera. Enguany ha rebut el premi de dissenyar la seva primera falla. A la recerca d'inspiració realitza un documental sobre les artistes valencianes, però tot queda interromput per l'anunci d'una pandèmia. I el raig de llum que entra em diu que tot estarà bé. Iris, hem escoltat la sinopsi del documental, però aprofitant que te tenim així, volíem que tu ens contares una miqueta més el teu personatge. Què passa en aquesta història? Pues tracta de jo realment, el que passa és que està una miqueta ficcionat i tracta d'una xiqueta de 19 anys que treballa en el bar de son pare, o sigui, està mitjanament ficcionat, o sigui, no és tot ficció. També me dediqué a la música, però jo realment toco la guitarra. Ahir me ficarem tocant la bateria en un grup, Zaidia es diu, que existeix realment. I res, parla sobre les arts falleres, més que res, parla de les festes sobre la comunitat valenciana i la inclusió de la dona en elles també. I després va passar tot lo de la pandèmia, tinguérem que parar el projecte en febrer, març, més o menys, quan ja ens tancaren, i després ja ho reprenguérem en juliol. I entonces, clar, algunes escenes, com per exemple la de Reyes Martí, ella conta com que ahir va ser el dia de la mascletà. I aquesta és la caseta número 13, que és d'on ixen totes les mascletaes, inclús la que vam disfrutar ahir en la plaça de l'Ajuntament, ixen d'esta caseta. Bon, i ho veuràs conforme treballa el meu amic, Bernardo. Però realment ella ja va passar el Covid i ella ja tenia seqüeles. Has introduït ja a Reyes, perdona, però perquè ho sàpien els que estan veient, tu vas a Alacant, Castelló i València de veritat, entrevistes a les dones protagonistes de la festa. En aquest cas, una és Reyes, que és la pirotècnia, però també anaràs a Castelló i a Alacant. I a Alacant també. I això va ser real? Vull dir, elles estaven preparant, en Castelló, per exemple, estaven preparant-se les galletes? Sí. Lo de Castelló era totalment de veritat. Perquè després, a partir de rodar aquestes escenes, ja és quan ens tancaren. Després ja València i Alacant ja va ser post-Covid. O sigui que Reyes sí que havia disparat la mascletà, però tu quan anares va ser posterior, realment. Ja passaren uns mesos i realment ella conta que havia passat la malaltia del Covid. Sí. I per lo que dius, per a que t'ubiquen també, ens trobem ara mateix en el casino de l'Ateneu perquè tu, Iris, treballes així, este casino és propietat, estan portant-lo els teus pares, veritat? Sí, des de fa 10 anys, sí. I tu vens també així a treballar en ells, a ajudar-los, i això està plasmat en el documental, això és real, per lo que diuen de realitat-ficció. Sí, això és real. I les entrevistes també totalment reals, perquè realment jo mai he estat dins de les festes falleres, sempre les he treballat des de fora. Entonces, també m'ha servit per conèixer un poc més les galletes, jo ni les havia sentit nombrar. Entonces, m'ha servit també un poc de culturització mateixa. I en Alacant parlaríeu de les fogueres, no? Imagina, també. És com si foren les falles realment, però perteneixen a les fogueres de Sant Joan. I com va ser que tu accedires a aquest documental? Perquè en realitat tu el protagonitzes. Conta'm com va ser aquest procés. Va començar tot perquè Nacho va vindre ací per a rodar unes escenes del desentierro i tinguérem contacte i això perquè ell també toca la bateria i li vaig dir, si algun moment necessite bateria t'avisaré. I de sobte un dia me va dir, m'agradaria parlar amb tu.
i va vindre així i em va proposar de ser la protagonista del documental. I res, jo li vaig dir que sí, a cegues, totalment, i vaig dir, bueno, pues anem a provar a veure què tal. I a partir d'ahir ja m'han eixit més cosetes, en Cinema Jove també vaig estar, en les gales de presentació, i després també en un anunci de l'IVC. Això ha sigut arrel de fer el documental, no? Sí. Perquè anava a dir-te, tu estàs vinculada d'alguna manera al món audiovisual? Havies fet alguna cosa o t'interessava? No, el primer va ser el documental. I Nacho també, com va dirigir l'anunci últim de Cultura, ara mateix ja s'està emitint en Apunt, també. I això t'ho aniràs mirant o què, Iris? Perquè si ja vas fent cosetes vol dir que d'alguna manera t'ha picat el cuquet o què? Sí que m'agradaria fer cosetes així. Com vas viure tu aquesta experiència del rodatge? Perquè al fi i al cap és un món a part, no? Sí. Com ho vas viure, sense experiència ni res? Com veus tu, com te va resultar? Te vas trobar còmoda? Les primeres vegades que vaig començar en el tema del rodatge i tal, me sentia un poc com cohibida, en plan de, jo què faig així? Però després ja era com que me sentia a gust en tot l'equip i era com que jo tenia que canviar un poquet el xip i centrar-me en l'acting que tenia que fer ahir. Clar, realment... Si devia de sentir-me així com un poc afligida perquè, per exemple, és una escena en què la meva parella i jo estem un poc així que estem a punt de deixar-ho. Entonces jo tinc que mostrar-me apenada a aquestes coses. Entonces pensava que me costaria molt més, però va ser totalment natural. I a la gent ens agrada moltíssim. Ens veiem després. Tinc que acabar el meu treball de les galletes. Tot bé, Iris? Sí? Parlem. Iris? I perquè realment darrere de les càmeres n'hi ha molta gent, n'hi ha molta cosa. Era un equip menudet. Era un projecte de baix pressupost. Entonces era un equip molt reduït, que també veies que no te soltes un poc més, hi ha més confiança. Nacho és com un amic meu, entonces va ser tot molt fàcil. Suposo que ell també facilitaria les coses, no? Sí. També veig que apareixen, no sé si seran en realitat companys teus del grup o no, perquè apareix gent, esteu també alguna vegada així, aneu a algun bar de copes. En realitat són els teus companys o no? No, va ser figurants, sí. Perquè el teu pare, a més, també és. Sí, el meu pare també és el mateix, real. I és el mateix. I la teva mare també és o no? Ma mare és en la primera escena, però com a Matia, el que tampoc es plasma i quin vincle tenim. I com ho ha viscut el teu pare? Perquè, ell fa allí, es veu molt tranquil, no? Li ha agradat també? Li va resultar còmode? Al principi va dir, en plan de, jo aquestes coses no sé fer-les, però la veritat és que se rodaren molt ràpid, aquestes escenes. Va ser tot molt bé. I per lo que comentàvem de la pandèmia, se reflexa també dins del documental. Sí. Clar, no? Perquè inclús tu a voltes n'hi ha un moment que això que arriba i dius, ai, mon pare està patint, ja no em deixa eixir de casa. Era un poc l'inici del confinament. Clar. Com ho vau viure, això? Bé, perquè això va ser també després d'haver-nos tancat, entonces era ficar-se un poquet ja en situació, que acabava d'ocórrer tot. España de recursos legales también extraordinarios. La protagonista el que està estudiant per a ser artista fallera, no? Algun cicle formatiu? Hi ha un cicle formatiu que és per les arts falleres. Això és real, no? És així? I tu el que fas és que guanyes, diríem, com el concurs de l'institut. Vale. I entonces a mi em deixen cremar la meva falla. I tu l'has de dissenyar? Sí, l'he de dissenyar. Entonces l'escena final del docu, que és quan jo estic emocionada per veure la crema de la falla, va ser com un moment així més emotiu. Però no és realitat, no? Això que tu estigues fent este mòdul ni que ni s'ha sentit, això sí que no era realitat. N'hi ha una combinació ahí de documental i la realitat. I tu has dit que t'has trobat a gust. Com qualificaries esta experiència per a tu? A mi m'agrada molt perquè és un documental però és que no es fa gens pesat. És un documental que parla també una miqueta de la inclusió de la dona, és molt dinàmic, parla un poc de la vida d'Iris, entonces no és el típic documental que te'l veus i és tot informació, és un poquet així més entretingut.
I les que ixen també, les artistes que ixen de Castelló i d'Alacant i de València també. De València també n'hi ha una artista fallera, veritat, a banda de Reyes. Està Anna Ruiz. Anna Ruiz, sí. És real tot el que elles conten. Sí. Totes les entrevistes i les persones són relevants o el que estàvem fent en aquest moment per a aquest any. Estem parlant per a març de 2020. Sí, que per a ells va ser horrible. Perquè ho tenien tot ja mig preparat i que els diguen 3 dies abans de la crema que no poden traure res és fotut. O sigui que està rodat tot després de la pandèmia. Sí. Però igualment patiren també tot el rotllo d'això, perquè se cancel·laren les falles i va ser un poquet caos. Sí, els pillaria, menys Reyes, que sí que arriba a disparar, com has dit la mascletà, totes les altres és real el que conten. Sí. I el que és a nivell de guió, te va costar molt el tema de... La veritat és que jo tenia un guió, però realment jo me'l vaig llegir i Nacho me va dir no te estudies el guió perquè el que volem és que siga natural. Entonces jo més o menys sabia les intencions, però les entrevistes anaven també sobre la marxa. Jo el que m'interessava saber, jo anava preguntant i anava fent. O sigui, va ser tot molt natural. No m'he costat tampoc forçar ninguna situació en concret ni res. Quant de temps va durar els rodatges? Quant de temps vau estar gravant tot? Pues abans del confinament estiguérem 2 dies de rodatge perquè anava a gravar un altre dia però tenia molta feina en el bar i li vaig dir a Nacho este dia és impossible perquè me necessiten així en el bar. Però després van ser 2 setmanes en juliol intensives, de dilluns a divendres moltes hores. Ja, perquè anava a dir-te 2 setmanes és poc, però bueno, sí, va ser molt intens. Sí, de dilluns a divendres durant 2 setmanes. Les escenes, o sigui, tots els que actuen aquest dia esteu tots junts o cada un va una hora? Com és el planning? Normalment venen tots i conforme van cridant, és que anàvem sobre la marxa tot el rato, entonces cridaven a la gent i potser mentre uns estaven dinant aprofitaven per fer planos en quant a mi, igual eixint d'algun callejón i tal, algunes transicions, i després ja cridaven a la gent, anem a muntar l'escena tal. Clar, perquè no se roda conforme després se veu, doncs és un poc de... Vosaltres teniu que estar tots ahí disponibles, no? Sí. Va ser un rodatge molt familiar, diguem, eren com tots amics. La que fa de la meva parella, per exemple, també té una productora i treballa, bueno, se dedica a això. Entonces, ella està encantada de veure tot això. I has tingut contacte després amb la gent? Has tingut algun contacte, has mantès? Perquè així se va, no sé si vau fer alguna estrena, el vam poder veure en la televisió autonòmica farà qüestió d'un mes, més o menys, veritat? Sí, però es va estrenar en desembre del 2020, fèrem l'estreno en el teatre principal, que plenarem també tot el teatre, dins de les limitacions d'aforo i tal, que n'hi havia en aquest moment. Però molt bé. I què tal va anar aquest dia? Com te Superbé. sentires? Me sentia molt estranya perquè la gent no parava de donar-me enhorabona, gent que no coneixia també. Entonces, no sé, és molt gratificant. Tu com t'has vist des de fora? Quan el vegeres fora, digueres, t'ha agradat el que... Pues la primera volta que me vaig veure me va impactar moltíssim perquè és que me donava vergonya i tot. Però després era com que m'agradava analitzar-me, a veure com ho estava fent. I sí que m'he vist fallos, òbviament, perquè no soc professional. Però igualment ho veig molt natural també. Sí, el docu dura més o menys una hora, veritat? Sí, una horeta dura. I Iris, recordes alguna anècdota del rodatge? Sí, 2 en particular molt gracioses. Que una d'elles és que Nacho em va dir tens que eixir en una escena cagant. Perquè quan jo, per exemple, estava com molt preocupat per el meu projecte, que no m'eixia la inspiració i tal, me dia, tens que dir en plan cagaleres, diarrea, no sé què, cafè... Entonces, en l'escena eixa volia que jo eixira en el vàter, en els pantalons fora, i clar, això va ser un poc violent, però va ser molt graciós. I després també l'escena en la que estic sopant amb mon pare, que me diu, aquestes ratlletes d'ahir, i jo, és l'art de Sant Martí, i ell diu, a veure si te peguen una bofeta per ahir. Demà a primera hora n'hi vaig anar a comprar menjar per si m'ho fiquen en quarantena a omplir la despensa. I tu te'n vas a la farmàcia i compres mascaretes. ¿Mascaretes? Sí, ja tinc una. Ja en tens una? Clar. Mira, que xula. I aquestes ratlletes d'ahir, això què és, de l'orgullo gay?
Que no, home, que és de l'art de Sant Martí. Sant Martí, pues a veure si tens problemes i te peguen alguna bofetada per ahir. Els teus pares han estat contents quan ho han vist? Sí, molt contents. Ara t'animarien a que te dedicares a este món? Sí, encara que mon pare és molt clàssic, en plan de si no treballes doblant llom no és treball, però bé, sí. Molt bé, Iris. Bueno, això, què és el que més t'ha agradat a tu d'esta experiència? Perquè has dit que t'ha enriquit també, no? Com a persona, perquè has vist coses a lo millor que no coneixies profundament. Sí, que jo també soc una persona vergonyosa, encara que no ho sembla, però poquet a poquet, pues, aquestes cosetes, pues, és com que t'espavilen també, una miqueta. I el que dèiem, no? El que sobretot s'intenta comunicar és el paper de la dona, no? Dins de la festa fallera, que és més minoritari. Sí, perquè normalment s'han dedicat tota la vida als homes, les dones sí que feien detallets, conforme va dir Reyes, que com tenim les mans més menudetes, en qüestió de detall i tal, sí que les dones treballaven més en això. Però que, des de luego, jo crec que qualsevol dona pot involucrar-se en qualsevol matèria, qualsevol tarea. Molt bé, Iris. El que dia, Esclais de llum dura una horeta i jo crec que en apunt el tornaran a emetre, veritat, pot ser per a les falles de 2022. Entonces, des d'ací el recomanem, si tenen ocasió de veure-lo. I res, donar-te les gràcies per haver-nos acompanyat i donar-nos aquests detalls. A vosaltres. Gràcies. Gràcies.